dia s'han congregat a l'escola Sant Antoni Abat de Son Ferriol per mostrar el seu suport a la professora dels seus fills. Una família l'ha denunciada per fermar amb un cable d'ordinador a un alumne i tapar la boca en cinta adhesiva a altres infants. Un fet que ara l'escola investiga i que han agafat per sorpresa a les mares i els pares dels infants, que encara no se'n poden avenir. Estamos indignadísimos, no creemos absolutamente nada de lo que ha pasado. Todos estamos súper contentos con esta profesora. De hecho, este año estamos un poco molestos porque no la íbamos a volver a tener. Todos los niños súper bien y no creemos absolutamente nada de lo que ha pasado. A jugar sobre esas personas, yo creo. Porque yo que esta creo lo dura toda su vida. Se ha sacado las cosas de contexto, que a veces no es lo que la gente interpreta. O sea, a lo mejor este niño ha transmitido algo a la madre y la madre no la ha interpretado como debe interpretar. O sea, esa persona que allí fet això, aquesta denuncia, crec que s'hauria, antes de publicar un diari, medis de comunicació, crec que s'haurien d'investigar antes de fer aquest mal. Entre els veïnats, consternació i dubte davant la gravetat de les acusacions. No són tonteries esto de atar a un niño con un cable y hacerle, o sea, tapar la boca a otros con una cinta, esto no lo veo yo muy correcto. Yo creo que lo prudente es apartarla, porque si esta señora no está en condiciones de manejar el asunto de los niños, pues hay que apartarla, porque pues esto puede llegar a más, ¿no? Un col·legi amb aquest prestigi que passa això, me sap molt de greu. Molt de greu. Jo crec que és un fallo, no sé. Creo que el director o solucionará. Los niños a veces pues tienen sus cosas, ¿no? Pero hay que saberlos manejar. L'escola decidirà dilluns quina és la sanció que se li imposa a la professora. Tot i això, avui ja s'han reunit en junta extraordinària per parlar amb totes les parts implicades. Escoltant totes les versions i dilluns tenim una reunió de pares i jo crec que vull esperar agafar una decisió de posar una sanció després d'escoltar tots els pares, perquè avui el que han tingut ha estat una avalanxa de pares de l'any passat que venen amb la por de les professores, i moltes altres les apoyam, dic, jo apoyo tots els professors, però quan hi ha un cas d'aquells no puc apoyar ni enfonsar, he de conèixer fets, i en conèixer fets llavors ja decidirem amb l'ajuda també del servei jurídic que ens tenim aquí. La sanció que nosaltres agafem després d'haver escoltat, també hi ha la possibilitat que l'apartem de fer classe de forma, vull dir, de manera sancionadora, no? Però encara no sé quina mesura que farem. Que sigui un joc, hi ha coses que no podem jugar. Jo estic segur que ella ho ha fet de bona fe. No ha mala fe per part seva, perquè m'ho ha dit i s'ha de dir, ja coneix les persones com ho fan, però en que no s'hagi fet amb mala fe, hi ha coses que no se poden tolerar. Joc o no, avui aquest tema ha estat en boca de tots els veïnats de Son Ferriol.